La familia Llorenç Prats y la familia Grau Ximeno se complauen en convidar-los al pròxim enllaç dels seus fills, Sara i Jaume. La cerimònia tindrà lloc, si Déu vol, a les 18 hores del dia 1 de març en l'església parroquial del Carme de València. Acte seguit, s'oferirà un sopar en el restaurant Blanquer de València. Es prega confirmen assistència. Personatges. Botons. Fa la funció del servici d'habitacions. Molt correcte i eficaç, com deu de ser. Llegirà Joan Josep Serra. Bé, amic dels núvols, fadrí i correstoques, un tros de pa tan pesat com és amic que tots tenim. Llegirà Òscar Ruedo. Lita. Dona, com dia un còmic valencià prou conegut, de moral distrabuda, o sigui, prostituta. Només la vestimenta la delata, dolça i innocent. Mereixia tenir un futur millor, dona llàstima, però així no és la vida. Què li anem a fer? Llegirà Amparo Campes. Jordi. Ànim dels nòvios, fadrí, aprofita qualsevol ocasió, siga de baix o pagant, i també li va un poquet el carinyo, ja m'enteneu. Llegirà Cito Sánchez. Matilde, amiga dels nòvios, casada amb Tomeu, en el suficient caràcter com per a manar en la seva casa, com totes no. Llegirà Marian Sellers. Tomeu, marit de Matilde, metge i doner. És compatible, no? Bo, moralment no. Llegirà el nostre amic, no sé si està, Ricard Folgado? Ah, sí, gràcies a la presentada. Bé, i nos queden justament dos personatges que són els personatges principals d'esta nit. Ells són Jaume, que és el nòvio, xòclit d'aspecte agradable, és el que ells en totes les fotos de noces, sempre al costat de la que va de blanc. I qui és la que va de blanc? Pues és la nòvia. Con totes és xòclit, bonica, enamorada i sentimental. És tan feliç com una nòvia en la boda. I ells són Miquelo García i Ampar Cabrera. Pues una foto, ¿no? Normal. Mira, ¿tú has hecho una foto? Mira, mira.
mentalitat per a què portar-ho. M'alegre que ho hàgim encertat. Realment tot en el seu punt. Millor seria la perfecció, però ho ha sigut este banquet en uns plats tan ben presentats i redons. L'elecció del vi, això de passar-los a servir en pis valencians, més que un 10. En el vostre permís, crec que per massa vaig a servir un segon i així no faré lloc i seguiré fluint en cava valencià per supost. El té no canvia la mano, però vosaltres sí. Ja no podeu dir que sou faviners, si no pensar. Això és un poc d'enveja. Com en tu no hi ha qui vulgui carregar. Bueno, tot al seu temps. Ja es pot arribar a tot el món este moment. A tots els que ho voleran, clar. Sí, perquè algunes ja no se'n recordem ni del dia de la nostra boda. T'hauries d'estar contenta. Ui, estàs fadrineta. Ni se t'ocorre que anomenar el meu marit. L'últim que m'agradaria seria veure-lo aparèixer avui per ací. En lo bé que t'ho estic passant. L'escenari estarà dividit en dos parts, per una paret. L'esquerra ocuparà una part menor i serà un corredor de l'hotel en les següents làmpades en la paret i al fondo, en el lateral esquerre, hi haurà una eixida d'escena com una porta o el cantó d'un corredor. La part de la dreta ocuparà el restant de l'escenari. Serà una habitació d'hotel. En la porta, en la paret de la separació. Al forn, un tocador en espill i cadira. Damunt d'ell hi haurà una xampanyera en una botella de cava i dos copes. Un llit i les seues tauletes tindran la seva capçalera en el lateral dret en segon terme. En primer terme, d'eixe mateix lateral, una porta, que serà la del bany. També ponen una butaqueta, junt a la paret, que fa d'enxanera en el corredor. Entra els botons, seguit de Jaume i Sara, vestits de novios mentre sona la marxa andalusina. Els botons, en la clau, la portarà a l'habitació i entraran encenent la llum i deixarà la maleta. Eixirà donant-li les claus al nòvio, fent mutis pel corredor. Jaume agarrarà en braços a Sara i entraran en l'habitació. Deixarà a Sara assentada en el llit i es donaran un bes. Gràcies, carinyer. Me feia molta il·lusió. Ja ho sé. I quan tornem del viatge, entraré en casa de la mateixa forma. Quines ganes de que acabarà. Ha sigut un marès de gent, però tot així ha de fer-s'hi. Ho he mirat tal i com ho plantejaré. La missa, solemne. El sopar, exquisidament fabulós. I els convidats s'han comportat adorablement, fent-nos passar la nit més feliç de les nostres vides. I encara que pensant-ho, nos queda lo millor. Eso sí, tenim que consumar el matrimoni en un acte que fins aprova la Iglesia Catòlica, perquè si no, resulta que no és vàlid. Sempre pensant en lo mateix. Me referia a dormir i descansar un temps abans de partir a Cancún. México lindo y querido. Estàvem parlant de temes distints. En fi, que jo tenia aquesta il·lusió, però si te trobes cansada, és igual, que jo ho entenc, És broma, bonicot meu. A mi també m'ha vist consumar. Ai, saps què? No m'agrada tan empaquetat. Estic acartonat de tant d'amigó. Deixa'm que te despulli. Li llevarà la corbata, el xoquetín i despassarà un poc la camisa d'espalleta. Ara ja ho podem fer legalment, cara a Déu. I als homes? Ara, la veritat, jo preferís que ho fem a soles, sense públic. Carinyo, tinc que dir-te una cosa molt urgent. No puc seguir en això. Què passa? Ai, és que necessito anar a la segoneta al bany. Em disculpes? Ves, corre, fill, i pixa. Que lo que és oportú, ho eres de bon tros. Ja ha passat pràcticament el dia més feliç de la meva vida, perquè supon que el dia de la boda és el més fantàstic que té que viure una dona. Bo, això era abans. Ara, entre les que no es casen i les que són mares fadrines, ja no té per què ser el dia més feliç. La veritat és que després dels fills i el dia que neixen també és el dia més feliç.
quan més te ho esperes, arriba ell. Sí, vull! Que emocionant! I que ràpid que passa! En acabat de la missa, l'escena de l'església, el xafen d'apreten i d'ametges, i tu en un somriure d'orella a orella. Realment ja no importa ni que s'estiguen refregant en el vestit, però, ull, que queda la sessió fotogràfica per a record de la teva vellera per a la posteritat. 1000 poses i 1000 somriures. Dona, en el futur fluiràs veentes i en aquestes fotos no es sap com sempre hi seràs divina. I com mai et tornaràs a veure cap a algú, clar, que pensant el que val el reportatge no et tornes a veure cap més, a no ser que sí que es faci la major. Per fi, ha plegat conmigo. I ara, en els temps que corren, és quasi tan important o més que la cerimònia nupcial. Entres al saló i ja estan tots esperant-te. Els brindaran cava per a poder començar i a sopar. L'aperitiu varia. El primer plat, de peix, el segon, de carn, els postres, dolcets i gelats, i el més significatiu de tota la boda, després de la nòvia. Tallar la torta. 15 pisos de merengue i trufa, els dos agarrats de la mà, tenim que tallar un per un en una espasa que pesa més que la del rei en Jaume. Bueno, aquest. D'ahir passen altres. Això és l'únic que no m'agrada passar. Per què collons tenim que ballar un vals vienes? No tinc res contra la capital austríaca. Però per què no podem ballar la xacra vella? O la dansa, que són les valencianes? En fi. Després ja ve el cafè. Els el regalet i el passar per les taules a preguntar lo típic. Què tal? Pues que van a contestar. Una merda de boda. I el sopar per a posar-lo a la risa. Pues va, per lògica tot serà meravellós i per suport la millor boda a la que mai s'ha assistit. Lo que compta és que en conjunt ha resultat prou harmoniosa. Cada moment de tan esperat dia. I quan et vols enterar, ja estàs en l'hotel, esperant que el teu marit et lleve el vestit i puguem consumar el matrimoni. Xiquets, un dia ideal. I xiquita, tant t'ha afectat el matrimoni que ja estàs parlant a sobre? O és que és imaginació meva? No, estava dient que isqués, perquè jo també necessito entrar a l'any. Per més que no sé com me les vaig apanyar el vestit. Vols que t'ajudem? Ni ho somies! Que coneguet com he conec. Consumem el matrimoni abans d'arribar allí i sense llevar-me ni el vestit. Espera un segoniu, que ara és. Quines ganes tenia de que arribara a este moment de tranquil·litat en l'hotel. No és que no m'hagi passat bé la boda, ni molt manco. Lo que passa és que és tan complicat casar-se que al final l'únic que desitges és que passe tot el millor possible i oblidar-te del tema. Al principi ve el tema de la data. A veure qui és el bonico de cara que ve poco pachinar, la iglesia i el restaurant en una època que siga bona i que no perjudiquen el treball de cada dos. Després, elegir els targetons, el fotògraf, la prova dels menús, el tratge i visitar a tota la família per a dur la invitació. Lo normal és que els nervis vagin fent el seu camí. Poquet a poquet, i a pocs dies de la boda, que el pis resulta que no està molat per complet, o qualsevol altre incident que pugui sorgir i altere un poquet més la situació. Pues un dia abans de que passe per la vicaria, va intentar ella que no es casa. I veus l'obligació de conversar el pressupost, ja no per tu mateixa, sinó per la immensa inversió que s'ha fet simplement per allument de la xiqueta, que ara diu que trenca la baralla i que no vol jugar. Perquè recapacitem. A veure, jo vos pregunte, què és la boda sense la nòvia? Pues res, exactament res. En tota ella gira tot. I a veure, qui és el novio? Pues el novio és el que apareix en traje oscuro en la majoria dels àlbums de les fotos de noces i que no se pague. El novio no pinta absolutament res, encara que és substituïble. Pues sense novio, evidentment, no hi ha boda. Però això és un detall en el que no he reparat.
Ara que no cert és que una boda és més rentable que fer-se parella de fet. Simplement per fer de casar-te on Déu mana. Simplement per això te cauen uns quants mils d'eurets que paguen el convit, que paguen el viatge de noces i encara sobra per a passar els primers mesos com a novensat. Al novio, en quan és de la iglesia, la gent el felicita, per més que pareix que li estan donant el cosol com dient mastre, a partir d'ara vas a saber el que és parir. I la cara de felicitat que has de posar en quan t'està enfocant la càmera al fotògraf. I lo a gust que talla la torta i després vayas el vals. Veig tu, i més mal que els amics no es dona per fer el numeret de la corbateta, que si no... Alguna cosa bona tenia que tindre això de casar-se. Vestidos. Damunt apareixen bitllets com la cosa més normal del món. La gent se te va animant i després de dir unes emotives paraules que tu ni sents ni recordaràs per la posteritat. Te fiques la mà a la butxaca i te deixen un sobre en els quals bitlletets. I estic pensant jo, entre tanta gent que m'ha ficat la mà a la butxaca, no hi haurà algú que m'ha xaportat qualsevol dels sobres? I llavors dic jo que s'he sabut d'eixina ni m'he enterat. Tu també parles a soles? O soc jo l'única que m'estic tornant folla del tot? Les dues coses, carinyer. Jo també te vull. Però si em tornen folla, pensa que tu tens part de culpa. Gràcies, Jaume. Sí, per el marit. I per tu també, carinyo. Ai, sí. No he sopat res. No sé si ha sigut els nervis o que no me cap ni un gram més en este vestit. Què? Passa res. Això ho arreglé jo ràpidament. Cridaré i demanaré qualsevol cosa per entendre la pansa. Saps que jo també tinc que l'estomac. En tant de moviment... Espera. Hola, bona nit. Mire, podem pujar alguna coseta de menjar a les 6:36? Sí. Sí, algo lleugeret. Perfecte. Molt bé. Vale, gràcies. Adéu. Ara mateix estem a carinyer. Estic recordant-me ara del teu cosí Xavier. Sempre te queda la granota. És veure un poc més del conte i se fica fora de si. No hi ha qui pare. Encara així i tot resulta graciós. Perquè estarà segur que no s'han vist en ell bona cosa, Això sí. Ja que reconeixen que gràcia té indistablement. A tot això, i l'horrible que anava Maria, quin vestit és poc favoridor. Per el seu cos i per a la seva edat. Per Déu, quina forma de fer el ridícul i en quina poca classe. Quina tia dius? Ara no caic. Quina va ser? La que no s'ha pagat el govern? Damunt, per si no era poc, menuda figureta de ceràmica xinesca que nos ha regalat. I damunt ha vingut en els meus cosins que són cecs. Carinyo, no penses en això, Sara. Què més dona? Ho hem passat estupendament. I és el que compta a l'hora de la veritat. Lo de més, saps el que són? Pues són anècdotes que contarem en un futur. Bueno, ajuda'm a llevar-me el vestit, per favor. Jaume deixarà la copa i s'assentarà als peus del llit. Davant es posarà Sara, començant a despassar-li el vestit per l'esquena de dalt a baix. Ton pare fue com un porc, Pues camarer, nos ha quedat curta. Escolta una coseta, ¿no te parece que estaba un poquet contenteta? No m'estranya. Ha vingut com una cosaca. Es fa por este viner. Que ric els hagin d'escrivir. Això és vi, i lo de més botxeries. Pots o no? Se calla, que és l'últim botó que no hi ha forma de passar-ho. L'haurà cosit la modista, per a que no puga caure's el llaç.
Se baixarà les mànegues deixant que penja el vestit per davant fins a la cintura. Baix portarà un bodi de lenceria. Pel corredor apareixerà el botons en un carret de menjar. Servici d'habitacions. Este ullar molt xicotet. Vaig arrencar este botó. Però el trau tan xicotet que té és un botó gegant. En aquest moment, Jaume pegarà un tiró al botó caient damunt del dit d'esquenes i damunt li caurà Sara alçant les cames. Per baix se veuran també les del seu marit. El botons entrarà deixant el servici sense donar-se compte de lo que està succeint en aquests instants. Així tenen els senyors. Perdonen, o sent. Collons, esto sí que tenen presa. No passen de matar i no són com per esperar-se a prendre un docent. Si nosaltres tres tindrà tota la vida per a morir-se de fer l'amor com la majoria dels mortals. Ix per la porta tancant-la. Jaume eixirà baix de Sara, deixant-la en el llit. Disculpa un moment, carinyet. Anirà fins a la porta a franquejar-la on estan els botons sense saber què fer. Et pots saber qui li ha donat permís per entrar? Disculpe, senyor. M'ha paregut dir avant. Pues mire, no. Jo no ho vaig dir avant. Digui, dona igual. No passa res. No es preocupe, senyor. Li promet que no el vist. Home, per supòs. No està ben fer res. Res de lo que vostè es pugui imaginar. Bueno, mire, gràcies de formes. Entra en l'habitació i tanca la porta. Si necessiten qualsevol cosa dels senyors, no dubten en avisar a la recepció. Bona nit. Se n'anirà pel fons del corredor eixint de l'escena. Què li passa a ese gorino de Barça? Ni cas. S'ha disculpat de no veure res. Tinc que menjar un poquet. Menja tu també, carinyo. Tinc, t'agrada este? Menja. Que bo. Comida, Molt bo. Prova que vega. Fabuloso de todo, Bueno. Està exquisita. Molt bo sí que és. Saborós de veritat, El botón. Recorrernos en tan dificultosa posició. Ha cregut que estaven consumant. Quan contem això, no se ho van a creure els nostres amics. Veus? Ja tenim una anècdota que contar en la nostra nit de noces. Lo del botó o lo dels botons? Se escriben que la boda passa molt ràpida, que no t'enteres de res. En canvi jo m'estic enterant de tot. No he estat gens nerviosa. Això ho diràs tu, que no estaves, que estaves més tranquil·la que una malva. Mira, quan has arribat a la porta de l'església en el padrí, pues t'he saludat i ni m'has contestat. Pues no m'haureu enterat per qualsevol motiu. En tota la gent que hi havia, Sí, home, estaven tots dins, fora sols, no es trobaven els padrins, tu i jo. no sé, pues no me dona compte. Pues mira, jo sí. He estat a punt de dir-te que te cases tu soletes. Perdona, però ha sigut un lapsus. Està bé, però que no es torna a repetir, No crec que tinguem ocasió de casar-nos més voltes. Això també té raó. Bueno, va, ficamos un poc més de cava. Més? Sí. Mare meva, com anem a acabar d'estar consumint? Jo també me vaig encar un poquet. Me llevo a pegar tot. Mira, estic pensant que el rector no s'ha enrotllat molt, que diguem. Lo justet per a no cansar i complir el seu. Una missa que sí. La sorpresa del cor cantant la missa de la valenciana ha sigut un encert dels nostres amics. És un detall que m'ha fet moltíssima il·lusió. Sí, la veritat és que això no està sent mal. Parlant d'ells, que rar que no nos hagin seguit ni intentar gastar qualsevol clase de broma No d'ustedes. cantes, Victòria, que d'estos no me fie jo gens ni miqueta, ni per més que estiguen a 20 quilòmetres de distància.
fer-se pesar, ni quedar curta. I no han tardat massa en arribar els nòvios al restaurant, que és important. El sopar estava tot com per ajudar-se els ulls. Les begudes, en quantitat. I tots els detalls més que cuidats. Es deu haver costat una fortuna el convit. Per fi s'han casat i que duren molts anys, això sí. Ja tinc ganes de que visquen a casa a anar a sopar amb ells. Aniré tots els divendres i segur que s'alegraran. En fi, tot molt bé. Sobre 10, un 23. La millor boda a la que he anat en tota la vida. La boda està prou potable. No és la millor boda la que he sentit, però bé. La missa, un pelet llarga. Però com sabien que s'agradava l'assumpte del cor, pues se'm dona la sorpresa i han cantat. Respecte al convit, es podien haver estirat un poquet més, però una vegada en la vida que nos conviden un sopar com Déu mana, mancava una cosa de marisc i el fruïsset se veu que per estalviar-se un poquet en el compte final. Per últim els licors i la barra lliure. Més que lliure pareixia presa. El cambrer no feia més que dir a cada volta que li demanava un whisky o similar. Usted s'acaba d'esgotar. Quina casualitat que només obrint la barra demanes 5 coses seguides i ja no quedava de res. Poc sospitós, no? Total, que hem sopat i no de baix, justament per lo que nos ha costat el regalet. Esperem que estos duren una bona temporada i nos conviden a la seva casa per a dinar o sopar, per a compensar les despeses, vull dir. En resum, una boda com qualsevol altra. Quina llàstima de boda. Si fora de México, ara estaria plorant desconsoladament o matant el meu marit, perquè especialment el dia de la meva boda no ho veig sense apropiar. Comencem per principi. El traje de la nòvia. Blanc, això sí. Però quin mal gust. Més macar impossible. El meu sí que era bonic impossible. Senzill, està clar, molt senzill. Portava uns llaços que s'obrissin 2 metres de cua. Tota la delantera en pedreria i brodats. I per darrere del polissó en uns volanters de res. 25 volanters caïen junt als llaços arribant només a 1 metre de la cua. Ui, tampoc era cas de fer-ho massa exagerat. I la Pamela, que m'agraden molt, en 15 roses, natural, per supost, rematant tot això el vestit. En fi, senzillet, però molt de gust. No com de Sara, que clamava al cel. De la missa ni parlar. Soc catòlica i no vull que més comprendre. Lo que sí que no tenia desperdici ha sigut el convit. Jo només que me preguntava, on estarà la càmera oculta? Se veu que van triar el menú més barateres que trobaren, tot misgelat, fora de temps. Els cambrers tardaven tant de plat a plat que cada vegada els servia un distinct. Jo crec que és que canviaven de torn. Tinc que reconèixer que tot no ha sigut roïn, Lo bo que ha sigut a la boda que no ha pogut vindre el meu marit. Tenia un congrés i jo m'he espatllat tot el que he volgut. M'ho he passat genial comentant en la que m'ha tocat al costat lo mal vestits i despendinats que anaven tots els presents en la boda. Per cert, que no la coneixia de res. Però no vaig entrar jo ara en el detall de com estaven repartides les taules, que també... Les úniques que anaven correctament vestides i per a l'ocasió i amb molt bon gust eren esta senyora i jo. Vaig sentar al costat. I sap quina casualitat. Bo, per acabar només cal dir que desitge que els nòvios siguin molt feliços, perquè total, per a lo que van a esperar ese matrimoni. Del fondo del corredor entren Matilde, Pep i Jordi en signes de complicitat i una botella de capa en copes. Aniran silenciosament fins a la porta
i mirant el número entre rialles apagades. Bien, otra vegada. Qui serà? Qui és? Servici d'habitacions. Otra. S'han equivocat segur. No haver-lo criat és una molèstia més que res. Sempre cridant a la nostra porta. Igual és la direcció de l'hotel, o disculpar-se. No crec. Això ho fa pel matí, quan desdejunes i deixes lliure l'habitació. Jaume s'alçarà i obrirà la porta. Matilde, Pep i Jordi entraran en l'habitació armant prou d'esplòria. Enhorabona! ¿Qué tal la vostra nit de noces para darle? Hem vingut el mal moment. Ai, pues ho sentim, però teníem que celebrar-ho vosaltres personalment. Sara se taparà el boti, la part superior, en el vestit subjectant-se les seves mans. Es pot saber què collons esteu fent vosaltres així? Se vos ha perdut alguna cosa justament en este hotel i més concretament en esta punyetera habitació. Tranquil, Fera. Això es volen fer-vos una visiteta de cortesia. Hem portat una botelleta per abrigar-nos l'àngel. Pues mira, en això estàvem justament pensant per a nosaltres, en brindar-li als amics. De veritat? De veritat, pràcticament en tota la santa nit en els nòvios. I pensaven que era el moment, sense ànim de molestar, per supost. Vinga, pues ràpid i a fer con, que demà nos tenim que anar pronte a l'aeroport per anar a agarrar l'avió. Si molestem... Va, brindeu i adeu. No és molèstia, però entre la estació, collons. Matilde s'assentarà junt a Sara. Ha sigut una boda meravellosa. Tot en el seu punt. I la gent vestida, ai, com anava. De veres, Sara. La millor a la que he assistit. I del teu tracet no cal dir res. Els més bonitos que he vist mai. Ai, gràcies, Matilde. Sé que ho dius en el cor de la També sé que eres una amiga que quedava per casar-se i ja tenien ganes de que perdieres la fadrinea. No volíem molestar-vos. Jordi nos va proposar a Pep i a mi fer-vos una xicoteta visita per a poder brindar i desitjar-vos bon viatge. Sense mala intenció, per supost. No, si no passa res. Si vos molestés en anem. Això serà una anècdota que contar. Matilde de veure-vos, així nos despedirem fins a la volta de viatge de noces. Al no estar el meu marit, ja saps que no ha pogut assistir a la boda per culpa del fabulós congrés. Me pareció una bona idea desitjar-vos lo millor en el viatge més bonic de la vostra vida. Ja veuràs, sense cap dubte serà el més inoblidable. Ho entenc. Va. Anem a brindar. ¡Visca el novio! Visca! No, i visca els amics del nòvio, va! ¡Visca! Que se besen. Pel corredor apareix el botons que va fins a la porta. Sembla que criden así. Pep va a la porta i l'obri. Entra el botons. Disculpen, senyors. Els de les habitacions contínues a la seva nos han cridat queixant-se. Si no els importa, podria celebrar-lo en un to més baixet? Perdó. No ens hem donat compte. Descuida que no tornarà a correr. Ha sigut un moment d'eufòria donant la situació. O comprenc. Me permetrà recordar-nos que estan prohibides les visites a les persones no allotjades en hotels. Donat el cas, la direcció farà la vista rosa, m'han de prometre que no prorrogaran massa la seva permanència entre nosaltres per raons més que òbvies. Perdone. Tenen la nostra paraula. De veritat que de seguida nos anem, Moltes gràcies i disculpes. El botón se'n va deixant junt a la porta sense tancar del tot i desapareix pel corredor. No sé passar, ja que reconeixeu. Ja, però és que tots els dies no se casen els nostres amics
Sara, Jordi té tota la raó, tampoc espera tant. Ha sigut un moment de no res, ja. Però és que són les 2:15. No esperen anar a Soroll i menys en un hotel. Ells ho han fet per alegrar-nos. De totes les maneres, doncs ho tenim que agrair. No vos hem fet ni cas en tota la boda. és normal, És el vostre dia i no podeu estar pendent de tot el món. Pel corredor apareixen Tomeu i Lita, que van fins a la porta de l'habitació. Quin detall! Es nota la categoria d'un hotel en coses com estes. No s'han deixat la porta ni oberta. I segur que aquí també posen una flor o un bombó de regal. Anem a comprovar-ho per l'altar. Li dona una galta en el cul, perquè si és una galta, en la galta del cul té que ser una galta, clar, i entren en l'habitació que està oberta. Credeu? I això? Però, què? El meu marit! Matilde! Tomeu, què fas tu així? No estaves en el congrés? Ho estava fa un moment, però és que... Això sí que no m'aguante la meva diversión. Passe que el Botós crea que nos ha pillat en feina a Jambo i a mi. Passe perquè els amics vinguen a celebrar-ho i nos criden l'atenció. Però això són massa emocions per a tan poc de temps. Te l'has guanyat. Com no satisfàs la teua resposta, el mate, xure que et soterre d'una estaca. Tot té explicació, carinyo. Veuràs, hem vingut a felicitar els nòvios, que és el més normal del món, dic jo. Altra excusa. Ixa no me la passe per la tràquea. I si se pot saber qui és eixa senyora? Respon si t'atrevisses. Soc senyoreta, si no me sap mal, i me diuen Lita. I per si vol enterar-se, de més, soc una... Ella és una companyera del congrés. Ella té una habitació en este mateix hotel per al congrés. I jo m'he prestat a acompanyar-la. Al entrar vam veure els nòvios que pujaven i preguntaren per la seva habitació. És la raó per la que estem així. Això mateix deia jo. Sona raonable. Pep, tanca el bec. Deixa-ho, Pep. No intentes arreglar-ho, que la cagaràs com de costum. Escolta, però el congrés no era en Alacant? A última hora l'han canviat a València per uns problemes tècnics aliens a l'organització. Tomeu, que la guanyes com continues per ese camí. Et jure que és cert. I els nòvios els heu vist fa més de mitja hora quan heu arribat? Es pot saber què estaven fent tu i esta senyoreta? No es passe que la rapen. Més grosses me les heu de nadio. Bona, Matilde, estàvem parlant mentre sobre la revolució del congrés i se nos ha passat el temps sense voler. Ja. I quan he arribat nosaltres, a un collons estàveu tu i la congressista? En el bar, prenent la última copeta per a despedir-nos. Ah, clar. I com eres tan cavaller, l'has acompanyat fins a la seva habitació per si es perdia per el camí. Diva, Tu sí que estàs perdut, sí, però del perol, tros de suro, que no servissin ni per a dir mentires. Vine que vaig a arreglar el farder. Matilde agarra Tomeu del braç i junts ixen al corredor. Començaran a discutir sense que se'ls escolti. Pues sí que estem bé. Sí, pues dime-ho a mi. Res, enhorabona als nòvios. Jo quasi que me'n vaig a la meva habitació encantat. Ara, si yo fuera usted, señorita, no iría. Porque ahí fuera se va a montar el baile de Torrell, que Matilde, quan s'enfada, Val? Me quedo un poquet i es faig companyia. I si us pareix bé, i no té inconvenients, clar. Angelina? Sara? Va juntar ella assentant-se en el llit. no, si ja veuràs, a que resulta que són família. Familia, pero que coneixes, però que es veu. És lo més segur. Això era de xiste. Per què m'ha tingut que tocar esta nit així justament avui? Jordi i Pep consolaran a Jaume. Ompliran les copes i parlaran sense que s'escolti. Pel corredor apareixerà el Botons i separarà uns segons on està Matilde i Tomeu. Tu vols eixir d'ací d'una genollada en els collons? Perquè si és això el que vols,
iria a donar Siri en este enterro. Això és una cosa entre el meu marit i jo. Matilde, que ell treballa així i a tu no tens, te'n recordes? Jo me'n recordo de lo que vist de la figa. Les convida que abandonen l'hotel, vagin a fer unes baixetes en l'habitació que ara se va del senyor. Dis-me ara mateix que no és cert el que acaba de dir este xicón. Tu no tens cap d'habitació reservada en este edifici, o sí? És una equivocació segur. Jo no he registrat el meu nom en aquest hotel. I si no, que tot diga estable. Donant un bitllet amagadament per l'esquena als botons que l'agarrarà, com és molt natural. A que tot deu ser una confusió. Guardant-se el bitllet dels botons. Efectivament, he compost a este cavaller en una. És la primera vegada que veig en la meva vida. Pregunta Matilde. No sé per què no me l'acaben d'engolir. En fi, anem ja que està. Els tres entraran en l'habitació. En nom de la direcció de l'hotel, sent convidat als qui no estiguen allotjats en aquesta habitació a abandonar ara mateixa les instal·lacions. Usted claro. Se despedim i se n'anem detrás. Ho sent, però tinc instruccions d'acompanyar-los fins a la porta. Podríem despedir-nos sin 3 momentos. Y prometé que ya será. Li ofereix un bitllet i el botons l'agarra. Que d'esta vegada ho passen, I per favor, no han més sort. Gràcies. Guardant-se el bitllet, vist per la porta, perdent-se pel fons del corredor. Total igual. Bé, nosaltres vol que sent tranquils que ja tindreu ganes. Algú es ve a casa? A ta casa? Home, podria... No, cada un a la seva. Ja és tard i tots necessitem descansar. Ah, va, jo va beber a nivell. Vols que te portem? No, així m'espavilaré mentre passeig fins a casa. Com vulguis. Des d'ací fins a Torrent hi ha uns quants quilòmetres. Ja va estar de més que us acompanyi. Jordi, tu portes cotxe, veritat? Per mi no partiu, Vaig a parlar un bebonet en els novios i jo faré la meva marxa. Molt bé. Au, a passar-ho. Au, que no vos canseu. Cotxeu lo que pugueu. Un viatge com este mai més el tornareu a fer. Fareu molts més, però cap tan meravellós com el de noces. Bon viatge, parella. Fins pronte, Elita. Què? Fins el pròxim congres, volia dir. Adeu, encantat de conèixer a tot el món. Adéu. Pep, Tomeu i Matilde ixen de l'habitació i fan mutis pel fons del corredor. Jordi i Jaume prenen unes copes mentre parlen sense que se'ls conti. Gràcies per contar-me la teva boda. Me feia molta il·lusió. Quant de temps ha passat des que jugàvem pel carrer Modele i els voltants en trànsits? Ets aleta? Sí, i tu estàs igual. No has canviat pràcticament res. No, te veig més bonica que mai, si això és possible. Mentirosa, en esta pinta. De que és tan horrible. En la meva nit de noces t'acabes de casar. Lo millor que pot portar una dona és un traje de nòvia. És veritat el que diuen. Favorís moltíssim. Encara que en el teu cas, que ja eres preciosa per tu mateixa i no necessites additius, realça més la teva bonicor. Este vestit és digne, encara que no s'aprecia portant-lo com el buc mig ficat. El body que dus és finíssim. El teu cabell costat mogolló és de Christian Dior. Es nota. No me puedes dir, xiqueta, así hi ha classe. Seguixes igual de paraguera. Quina alegria. Quant de temps sense veure-nos. Pensa que des que isqueren del barri per estudiar les carreres. M'hem recordat de tu 1000 vegades. Encara et diuen falta en falles al carrer. A voltes he pensat en estaries, o ja mai, donar senyals de vida. Acabaràs la carrera? Sí. Tu, si no la recorde mal, la vas deixar? O ella me deixa a mi? No ho sé, no ho segur. I què has sigut de tu durant tots estos anys? Es pot saber a què te dediques? És tot el que es pot. Millor deixem el tema de la meva vida, que no és molt agradable que diguem. Pues pensa, que jo estic passant una niteta de no sé. Fixa't, és com per a fer d'ella una obra de teatre. Que bonico!
I vull que veres, Sara, me dediqui a la prostitució. Pues segur que eres la més puta de totes. Perquè sempre has sigut de les primeres de tot, quan te demantigues. No t'ho prengues a mal, que no puc ofendre, no? Ja sé el que tu vols dir. Total, és directa i sincera com abans. Lluita, em permets un moment? Faltaria més? Tot el teu vol. Es senta en el lloc que ocupava Anita. Cariño, ja et trobem millor. Sí. I no gràcies a tu. Ni tan sols t'has acostat a consolar-me. Mira, el conec i sé el que necessites. Si t'arriba a dir qualsevol cosa en el moment crucial, devia entrar un sentiment i m'hauries pegat un estupit que m'hauries tirat de costat. Tens tota la raó del món, però crec que encara m'hagués plorar un poc més. Llavors m'ajunte i no te dic res més. Després parlem quan t'acabes de serenar-te. Bueno, no, deixa'ho. Pareix que se m'està passant. Bé, crec que ja és hora de deixar-vos tranquils. Vaig acompanyar a Rita a les 3 Trigueu-vos i no vos oblideu portar-nos una coseta Rita del vestit. Sara, ho ve ser. Que sigueu molt feliços. Ixen al corredor, tancant la porta, Rita i Jordi. Com m'heu anat a parar tu meu i tu pis a l'habitació? Al principi no cal que t'ho comptes, des que per poc intel·ligent que pugues ser, t'ho pots imaginar. Ara sí, ha salut una equivocació. Simplement hem ballat els 2 últims números de la inflació. Anem llavors a la teva. Sí, però que sàpies que jo cobro per persona i no per servici. És igual. Te pagaré lo que estiga estipulat. Però, Marco, t'estalvies el vi des del juny. Ves a pagar el teu amic. Ara que ho dius, no saps lo que m'alegre que no cobres per servir. Perquè si te tinguera que pagar per cada faena ben rematada que fas esta nit, m'anava arruïnat. Vas a conèixer un guió valencià, xiquet. Marco, jo obstant, segur que no m'atures ni 4 assalts. Te dic que sóc un lleó, no el germà de Superman, Mónica. Desapareixen els dos pel fons del corredor. Jaume s'alça i fica la cadira recolzant la porta de forma que passa cunya. Bé, aixina ja no molestaran més. A veure si podem descansar les poquites hores que ens quedan per anar-nos. Jaume, Què? no t'afectis que consumim. Que notat que és? Per a resumir horari. És més, si a tu m'ha preocupat és mi miqueta. Ja, però després de tot, encara t'ha vist o és que està de xanceta? No seràs tu el que està en pla gracioset justament esta nit? Deixa-ho córrer, que no tinc la menor intenció de discutir esta nit. Que si esgoten les forces en raonar, no me quedaran per consumar el nostre matrimoni. Pues calla i actua. Així no se l'ha donat. Ni dona ni res a complir. Jaume s'excita junto a ella i comencen a besar-se i a abraçar-se. En aquest moment, les pates del seu llit se deixen, quedant-se el dit mig rotat mentre ells s'enconixen cap a la part de baix que ara estarà en terra i intenten pujar fins al capçat. Lo que mancava per a rematar la meravellosa velada. Vaig a cridar a sessió. Guys, homes, ja me dona lo mateix tot. Sols vull que estem els dos junts i acabar d'una vegada la nostra nit de noces. Sí, encara que... Encara que s'enformen molt. Tu i jo s'ho anem a passar fantàsticament el que nos queda de vida. Te pareix que és una cosa per totes? Consumem? Vinga, que tinc unes ganes que nos consumen junts. Que vull. Jaume. I jo també, Sara. Gràcies. De res. Però sabes per què? Per fer-me passar un dia magnífic, inolvidable. Jo això sí, una nit per a recordar-la per molt de temps. Menuda nit. Perfecte, carinyo. I vist per les hores? Cap a Mèxic, a fruir del nostre viatge de noces. Sí,
m'ha deixat més sec que una pijama. Ajuda't bé. Val, si cal deixar el pabelló vedat, ixe soc jo. Què passa? Ole, però Samuel, per què m'ho mides així? ¿Qué collons fem així? No te fiques nerviosa, per favor, Sara. Aneu tots a fer la mà! I que m'expliqui qualsevol la raó d'esta equació extraconjugal. Per què és el deixat d'entrar? Per què? Digueu-vos bé! Estava plorant. Saps però que estàs del cotxe i et torna a caure. Just en aquest moment, Xavi fugia de l'Ita i a Goremos ha començat a demanar auxili. I entre els crits, el botons ha començat a perseguir-nos. I per inèrcia hem fugit fins ací, que ha sigut quan anàvem de la porta. Però anem a veure, si hagueu cridat diverses vegades. Què mal? Has llegat a plegar tu i obrir-nos. No entenc. No s'han fotut? Estos del costat estan consumant. Estos se están fotent. Y diría que ella es la chori, una amiga meva. Fora d'ací tots! O va ser una nit de pel·lícula americana! Porno. Animal de sèquia. Dices que la novia se torna com una carabassa, agarra un gabinet i se carrega els convidats tacant-se el vestits de sang. Ara sí, Jaume, anem a mitjanes de l'habitació del costat. Se'n van tots corrent per la porta i ja la tancaran. Se'n van al llit i com poden tornen a abraçar-se i a besar-se. Despertador. Chiqueta, que no la robot. La nit de roses, però no oblidar-la mai. Bueno, mira, va, ja consumarem a la mexicana. Què, això com és? Atenta. Picant. Molt picant. I amb això se tanca el programa. Moltes gràcies.